Celebrem amb molta il·lusió, que han estat uns 10 anys de molta feina, de molta alegria també, molt de temps compartit amb els usuaris, amb els avis i les àvies, amb els familiars, els nostres voluntaris, que estem molt contents de poder celebrar aquest aniversari. Molts avis d'aquí dels pobles del voltant, de les Planes, d'Hostoles, d'en Bas i d'altres poblets per aquí. Aquí és molt important les activitats que fem a dintre del centre amb els nostres usuaris, també a dintre del poble. No ens quedem tancats al centre, sinó sortim a fora, fem passeig, gràcies als voluntaris que ens acompanyen, fem passeig aquí al poble, fem intercanvis amb els alumnes de l'escola del poble, amb l'escola Bressol, també hi ha relació amb el casal Sant Marc, i després també fem intercanvis amb d'altres centres, per exemple amb la residència Montsecopa, que és el centre que gestiona el centre de dia d'aquí a Sant Feliu. També anem de visita nosaltres i avui, per exemple, tenim molts convidats del Montsecopa aquí, que sempre, cada any, per l'aniversari venen i ens donen molt de suport. Després fem intercanvi amb un altre centre de dia rural, que és el centre de dia al Llierca de Tortellà, que també és gestionat per la residència Montsecopa, i ja fa un parell d'anys que nosaltres anem de visita allà i ells venen cap aquí. I ja s'han creat vincles entre ells, ja es comencen a conèixer i els hi agrada molt. Després fem excursions, vam anar a la cooperativa La Fageda l'any passat, aquest any vam visitar el Museu de l'Embotit. Moltes sortides. També participem a la trobada de residències a Can Txell, que es fa cada any. És a dir, que al centre no quedem limitats aquí, tancats dins del nostre centre, sinó intentem que els nostres usuaris, els avis i les àvies, que quedin integrats a la comunitat i que hi hagi una relació. Bé, el centre de dia ens va començar ara fa 10 anys, una mica que es plantejava com una necessitat, no, doncs de poder atendre, donar un servei assistencial a les persones grans de Sant Feliu i del seu entorn, i per tant doncs es va començar ara fa 10 anys. Val a dir que en aquests 10 anys doncs han estat prop de 100 persones les que han estat ateses en el centre de dia, si bé va haver doncs uns primers anys que era, bueno, que a la gent li costava més d'anar al centre de dia, doncs després hi ha hagut èpoques en què doncs hi ha hagut més persones, per tant hi ha hagut més necessitat d'assistència al centre de dia. Bé, en el centre de dia s'han fet tot un grup d'una sèrie d'activitats assistencials per a les persones, activitats lúdiques, activitats recreatives, s'organitzen sortides, es té cura doncs d'atendre les necessitats, les atencions bàsiques de la vida diària de la persona, per tant es dona un servei molt complet i molt integrat. Hem de dir i destacar que hi ha una part del servei que està a càrrec doncs dels professionals, però que també hi ha un valor afegit en aquest centre de dia, gràcies als voluntaris del poble, que també participen en tasques d'acompanyament, en tasques de suport emocional a les persones grans que hi ha al centre de dia, i que per tant això dona un valor afegit en el centre de dia. I també hem de dir que aquest centre de dia hem procurat que s'integrés en la vida del poble, i per tant doncs de compartir activitats amb el casal de la Gent Gran, amb l'escola, amb la llar d'infants, amb altres associacions del poble, i per tant que els sigui un servei integrat a la vida i a la dinàmica del poble. Avui voldria començar agraint moltíssim a l'Associació del Voluntariat de Sant Feliu, al casal de la Gent Gran de Sant Feliu, a l'empresa gestora del centre de dia de Sant Feliu, a tots els que han treballat voluntaris al centre de dia d'aquí a Sant Feliu, a tots, un record especial a les usuaris que en aquest moment ja no en són i que són molta gent que han passat pel centre de dia de Sant Feliu al llarg d'aquesta fetge que tenim avui tan important com és el desè aniversari, 10 anys en el que, com va començar el primer centre de dia rural de Catalunya, finançat per la Generalitat de Catalunya, el primer centre de dia rural, i que la sort
més gran que van tenir Sant Feliu, va ser l'empresa gestora,